Doncs i ens acompanya el Roger Félez. Molt bona nit. Els que aneu a les jam sessions del Reina Victòria o els que aneu a les jam sessions de la Jazz Cava, podeu trobar sempre el Roger allà amb la seva guitarra. Sí, sí. Molt bé. Aviam, a part de músic, ets músic, compositor i organista de la Catedral de Solsona. Un dels organistes. Un dels organistes. Molt bé. I com comences amb la música? Com comences a fer música i a interessar-te per la música? Bueno, els meus pares, quan ja tenia uns 3 anys, van veure que tenia com una forta inclinació en el món de... Amb 3 anys? Més o menys, Sí, eh? sí. Va ser que em van apuntar al SEM, quan encara estava ja al Passeig Comte de Gra. Ara no sé per on para, perquè he canviat 4 vegades de puesto ja. I, bueno, a partir d'allà pues, començo a escoltar música, molta música, sobretot, que escoltava el meu pare. O sigui, em vaig criar amb Deep Purple, literalment. Però també molt de la música celta i música d'arrels. I, bueno, aquests gustos a poc van anar evolucionant. Però no és fins als 8 anys que començo a estudiar acordió i als 10 faig el pas a la guitarra, que ja va ser... Abans de l'acordió no havies tocat cap instrument així bé? No, o sigui, havia tecladets i instruments d'aquests baratos, o sigui, el típic teclat Bontempi vermell de 40 euros. Que aquí va ser quan vaig descobrir, o arrel d'això es va descobrir que jo tenia oïda absoluta, que això és com una mena de virtut que es dona una entre cada 100.000 persones, que és la capacitat de saber cada so, identificar-lo com una nota, sense agafar una referència. Perquè quants instruments toques? A veure, tot el que és corda, així, guitarra, baix i instruments de corda, tipus llaüt, mandolina, banjo i tot això, i tot el que és tecles, també. Bueno, falta pocs. No? Bueno, fusta i ja queden vents? La percussió què? No, bueno, perco no, i ben... Clar, o sigui, jo sóc un bon fumador, llavors després de fumar-te 3 estancs ja no pots aspirar a ser gaiter. Una tuba no és recomanable. Ostres! A mi tinc molta curiositat, com és que acordeó? Vull dir, no sé si és... Vull dir, dius que el primer contacte amb la música, que comences a estudiar el primer instrument, acordeó. Sí. Ho vas demanar tu? Sí, va ser com... Clar, jo els primers records que tinc de manifestacions musicals davant meu, o sigui, vull dir, a metre de distància, va ser el poble dels meus avis, la meva família és aragonesa. I un antic company de classe del meu avi, que en Pau descansi, era invident i tocava l'acordió. I a la fresca sempre treia l'acordió. I va ser com algo així... Va ser com que ho vas veure i vas dir, això m'agrada. Sí, i als 5 anys em van comprar un acordionet, així al Ferraz petit, i vaig començar a arrencar les primeres notes. Llavors als 8 ja em van comprar l'acordió gran. I ja des del principi ja se't donava bé, és allò que ja els teus pares ja començaven a veure que tenies facilitat? Sí. I quina és la música que t'agrada fer? Bueno, depèn de l'època. O sigui, ara, sobretot, el que tinc publicat és més música tipus New Age, bandes sonores, que aquí podríem fer un petit incís. Algú de les CACs que estigui escoltant, m'ofereixo per fer bandes sonores, o sigui, ja després, si voleu, li demaneu a l'Ester la informació, però doneu-me curro, please. Sí, yo conozco. Sí. L'Ortubia també. Home, l'Ortubia és guionista. Podeu fer una pel·lícula. Sí, creeu alguna cosa. Mira, ja tenim el que fa la música i el que fa el guió. Els actors podem fer nosaltres? Sí, jo m'ofereixo. Bueno, no, pero sí, como músico me vale. Explica'ns una mica això de ser l'organista de la Catedral de Solsona. Bueno, això va començar quan... O un dels organistes, millor dit. Sí, això va començar quan jo de petit, una vegada la meva tieta, que havia sigut monja, em va portar a la missa del Gall. O sigui, jo tenia 5 anys. I clar, jo em vaig quedar parat amb aquell instrument tan gran que estava penjat a una paret. I llavors allà em vaig quedar fins al final de la missa, a la 1 del matí allà. I bueno, més endavant vaig conèixer l'organista, vaig començar a establir relacions amb els mossens i tot això, i van veure el meu interès i a poc em van deixar anar pujant i tal. I va haver un moment que va ser la missa del Gall de fa 3 o 4 anys, que l'organista va dir, per la missa del 25 jo no puc venir.
I llavors vaig fer, I vaig anar a buscar al mossèn, i li vaig dir, mossèn, jo demà li puc tocar la missa, que no ve el Josep Maria, i va dir, bueno, sí, doncs li passo tots els cants i... No, cap prova ni res? No, ja sabien que tocava una miqueta. Hòstia, però no sé. Sí, i a partir d'aquí doncs, ja va ser, ostres, ens ha fallat l'organista, missa de festa major, pots venir? Sí, i tant. Diumenge de resurrecció, i tant, vinga, vindré. A Solsona no és on hi havia el... Es valia parda, no?, per allà. Per d'això, o sigui, estem parlant de... Hi ha missa demà, vaig i em poses les partitures i toco sense assajar? Més o menys, i és molt maco també... Sí, em sembla... És molt maco quan he tingut un dissabte de nit de màxim esplendor i vaig amb camisa de flors, una ressaca que té a casa els ulls vermells i arribo a la... Parece un Cristo, no? Arribar allà i dir... Hola, mossèn. Que hem de tocar avui. Que t'ho has passat bé aquesta nit? I dic, no, que va. Dame vino que el pH, no? No, però clar, ara hem obert el meló de l'orgue i m'hauràs de parar, Esther, m'interessa moltíssim. Què anava a dir? Tu abans fora de micros em deia que era una de les teves fixacions, somnis, entre cometes. Poder tocar l'orgue de la catedral de Solsona, des de la primera vegada que el vaig veure allà. ¿Pero aquel en concreto? O sea, no otro. Aquel. Luego ya he tocado otros. He tocado desde Almudena, Auditorio Nacional, Catedral de Praga, que está montado aquí en Barcelona, Santa María del Mar, Palau de la Música. Esos los he probado. ¿Qué fa aquí? ¿Qué pasa aquí? Vale, no, que está guay, pero... Sin yo despreciar el de Solsona. Sí. Pero el de la Catedral de Praga, voy a decir... Sí. Este es un gran órgano porque además yo he estado involucrado en el proceso final, es decir, el órgano entero de la Catedral de Praga con sus 40 toneladas y sus 17 metros de largo está montado en el Papiol. Quien quiera venir a visitarlo está más que invitado. Ostres! Wow. I tu també arregles orgues. Sí, o sigui, va haver un moment en el qual jo estava estudiant al Conservatori del Liceu i estava fent com una mica de pràctiques al taller aquest del meu mestre, que des d'aquí li envio una forta abraçada, el senyor Gerard Grensing, i em van sentar un dia i em van dir, mira, t'hem fet aquesta prova i ara pues, has de decidir, t'oferim un any de contracte perquè treballis amb nosaltres. I llavors tenia el dilema de o començo el superior o faig un any de prova i a veure què surt. Perquè una pregunta indiscreta, Roger. Si vols, no me la contestis. Quants anys tens? 21. Bueno, demà passat 22. Vale? Hosti. Perquè la gent que ens la gent que ens està escoltant potser diu, clar, aquest senyor amb tanta experiència, perquè té 60 anys, porta tota una vida dedicant-se a això, però és que té 22 anys demà, passat farà 22 anys, que per cert, per molts anys, però 22 anys, o sigui, com has pogut fer tantes coses amb tan pocs anys? I abans deia, no, vaig tocar a la catedral de Praga i dius, hòstia, ho feia, jo què sé, 15 anys. L'orgue de la catedral de Praga, o sigui, l'he tocat al taller. Sí. No, pero, joder, no, o sea, que yo soy estanquero y te pido el DNI, ¿sabes? O sea, Sí, molt fort. Què t'anava a dir? La diferència entre... Clar, és un instrument molt peculiar. Hi ha molta diferència entre l'orgue de Solsona, l'orgue de Praga, l'orgue de... Sí. Quina diferència hi pot haver? Bueno, que puguin apreciar la gent que no en toquem gaire de música. ¿El tamaño? El tamaño... No, de sonoritat... El tipus de sonoritat depenent de l'època, si és un orgue barroc, si és un orgue romàntic, però també depèn de on s'ha construït i de l'escola d'organeria que s'hagi seguit. Si és una escola flamenca, escola catalana, i hi ha molta diferenciació d'escoles d'organeria a tota la península, perquè a Mallorca fan els orgues d'una manera, a Catalunya fan d'una altra, si te'n vas a la zona de Castella, una altra. A Granada hi ha una altra. Hi ha algun país o zona del món que sigui el bressol dels orgues? Jo que sé, que sigui allò on es van a buscar orgues, on hi ha els millors organistes, no ho sé. Jo diria que és o França o Alemanya. Perquè, de fet, el meu mestre és alemany. O sigui, ve de la zona de... Bueno, geografia no en sé molt, però o havia sigut de Rússia o ara Rússia, bueno, la zona aquella de la URSS. Danzig. De la URSS. Sí. El corredor de Danzig, no? Vale, va. Sí, és el corredor de Danzig. Sí, jo tampoc. Es podria fer una cançó d'orgue amb trap o rap d'aquí del Lil seria Panda? brutal. Allò ajuntar... Clar, però hauria d'anar Lil Panda a alguna catedral. Alguna catedral. A ver, ya se hizo en su día Inagada da Vida. La de pam, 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 In the Garden of Eden. Sí, Vale.
Bueno, parlem una mica del teu projecte. Sí, va. Què estàs ara traient de... Què trauràs ara de discos? Bueno, de música. Aquest any m'agradaria treure ja d'una vegada la segona part d'aquesta trilogia que es diu L'Estació del Norte. Podeu adivinar per què es diu així? Perquè vius a l'estació del nord? Ah, exactament. Bueno, O sigui, és- a prop. A prop no vius dins, no? No, a la línia 2. metres. Pero si cambias el idioma queda más poético, ¿eh? Exacto. Yo no le doy el significado de Sí. la estación Ya. del norte. Bueno, sí, la Renfe. Vale. La estación del norte. Ostres. Sí, sí. Sí, l'ha clavat. I quan tens previst de treure'l, dius? Bueno, jo crec que a finals d'any, perquè ja porto arrossegant la data del 31 d'octubre a partir d'un vídeo que em va fer el Xavi Coral una vegada que el vaig pillar a un bar i li vaig dir pots fer un vídeo, Xavi, si no fa res? I diu, sí. I clar, com que només va dir 31 d'octubre, cada 31 d'octubre vaig aprofitant el vídeo, però no trec res. Però aquest any sí. No ho he entès. No ho he entès. El Xavi Coral. Em va fer un vídeo que deia que el 31 d'octubre sortia el nou disc de Roger Félez. Vale. El vaig publicar fa 2 anys, no vaig treure res. El vaig publicar l'any Vale. passat. No he tret res. Aquest any el tornaré a T'has publicar d'esperar. i Clar, com que no van dir l'any, oi? Pues cada Clar, dia clar, pot ser clar. 31 ni d'octubre. a l'any ni al títol. O No. sigui que això serà que cada 31 d'octubre de l'any X Bueno, posaré el vídeo. Xavi Coral, hasta que el Xavi Coral se te muera. O Clar. sea, Home! No tens sort que no va No. perdent cabell, aquest home, per exemple. Sí. No, el Xavi Coral de la tele? Sí. Ah, vale. Està por ahí per l'Instagram, el vídeo, crec. Vale. Lo buscarem, lo És, buscarem. dos vegades, de fet, no? Quina filosofia tens tu per composar la música? Bueno, depèn. O sigui, jo vaig tenir l'època, com el que estem sentint, que és mig new age orquestral, així, amb molta corda, molta reverb, i sobretot molt influenciat per dos persones, Vangelis i Lito Vitale, que són teclistes, pianistes. Vangelis, òbviament, sabem qui és. Lito Vitale és com una persona més desconeguda, perquè és un músic argentí dels anys 80, així que feia música new age i música molt folclòrica d'allà. I vaig com mig... O sigui, considero que el primer disc és gairebé un plagi a la seva carrera. Perquè hi ha melodies que són literalment copiades. Ell ho ha sentit i m'ha dit que cap problema. Vale. Però bueno. Bueno. Sí. Algun concert a la vista? Sí, de fet, faig un petita falca publicitària així, I amb tant. el vostre permís. Per això estem. Primer m'agradaria explicar una miqueta el context de què és degut a aquest concert. Un dels nostres companys del grup amb el que tocarem, que es diu Monroy la Intel·ligència no artificial, que és un... Sí, El nom? o sigui, es pot dir Mina. Mina, que és l'abreviatura. diguem-li Mina. Sí. I és que el grup està format per un cantant nicaragüense que va sortir, el van fer fora del país i el van portar a la frontera d'Honduras per afusellar-lo, per haver fet una cançó en contra del govern que hi ha ara. Hòstia. Llavors ell va poder salvar-se i va venir cap aquí. I llavors està tirant endavant aquest projecte que tenia aquí. El baixista que tenim ara al grup té un germà que es diu Paul Wall, que té 15 anys, i és un xaval amb altes capacitats i amb autisme. El bullying que li van fer a l'escola va ser tan fort que un dia va agafar el pis de Sant Carles de la Ràpita i es va tirar des d'un quart pis. Jolín. L'any passat. I clar, va sobreviure, però va quedar molt malmès i ara està fent un tractament a l'Institut Goodman. Llavors aquest no és un concert només, sinó que és un festival que es farà a la Sala Vall Vallès a partir de les 11, aquest diumenge. Es diu Rock pel Pol i val 20 euros l'entrada, però tot, o sigui, ens han cedit a l'espai, els grups toquen per pur plaer i per ajudar el Pol que pugui tornar a fer vida normal. Són 6 bandes, oi, que toquen? Sí. I nosaltres tocarem amb Mina. I bueno, s'espera arribar a l'objectiu de 12.000 euros, que és per pagar el següent any de rehabilitació a l'Institut Goodman, i que
ell necessitaria com a mínim 3 anys. Ja en porta un, però s'han acabat els fons. Però si fa aquests 3 anys podrà tornar a tenir una vida normal. I una vida que es mereix i on es pugui fer visible tota aquesta causa que... Doncs des d'aquí animem a tothom que el diumenge també al migdia el dematí? Sí. O sigui, podeu anar d'un concert a l'altre. Exacte, podeu anar primer al concert al Vall de Vallès i després al Reina Victòria. Mira que bé. Xarxes socials, qui vulgui saber més de Roger Félez o qui tingui un òrgano perquè li afinis. Bueno, o sigui, jo sóc molt de l'antiga escola. Busqueu al Google i ja, en principi surt tot. Vale. Ja. Doncs així ho farem. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit, Roger, i que vagi molt bé aquest concert del diumenge. Moltíssimes gràcies. Anem a veure què ens explica el Lluís Ortúbia i el seu placer culpable.